poema a la mida d'aquest moment és una visita poètica i performativa, frondosa i còsmica, que parteix de l'actual exposició permanent sobre Joan Brossa i que s'expandeix per tot l'edifici del Centre de les Arts Lliures. Està dissenyada tant per a centres educatius com per a famílies i ens convida a fer un poema immens a la mida de les nostres veus, les nostres mans, els nostres imaginaris i les nostres respiracions. A partir de la pregunta «Què hi cap dins d'un poema?», descobrirem universos dins d'universos, textos que ballen i espais insòlits. Activarem els nostres halus per parar i sostenir l'atenció entre totes i ens inventarem un espai-temps on explorar i interconnectar les nostres destreses poètiques. A banda de la visita guiada, Poema a la mida d'aquest moment és també un fanzine que ens convida a descobrir l'exposició de manera autònoma. El podeu trobar al nostre espai familiar. Jo sóc l'artista Itxaso Corral Arrieta, he imaginat aquesta activitat amb Joan Brossa i tenim moltes ganes de que vingueu.